El mes passat, el 23 de març de 2013, la mare d'un alumne de l'escola de Miralcamp i un pare d'una escola de Barcelona van gravar una pel·lícula de por que es titulava Un vampir misteriós. Es va gravar a la Sala d'Àsia perquè la gent ho demanava que es gravés allà. La filmació va tardar molt temps en gravar-se perquè havien vist que un guepard havia agafat el menjar d'un lleó. Finalment, els directors van acabar la pel·lícula i a la meitat de la pel·lícula sortia el guepard i el lleó. Ahir, dimarts 11 d'abril del 2013, uns actors professionals de cinema es van morir mentre gravaven una pel·lícula de superherois a la classe de segon. Aquesta pel·lícula l'estaven gravant perquè era l'aniversari de la professora. Els pares dels alumnes havien contractat els actors, però no van poder fer-li el regal. Estava previst donar-li la pel·lícula i fer-li una festa amb pastissos i molts regals. Però la festa es va anul·lar i van decidir enterrar els actors al cementiri.